Bona tarda. Estem contents. A l'Institut Quatre Cantons del Poblenou d'aquí a Barcelona estem contents. Estem contents perquè estem aquí entre vosaltres, gent amb ganes, i estem contents perquè tant la setmana passada com aquesta hi ha l'Institut Bull. Bull perquè fem el treball globalitzat de proposta externa de que nosaltres en diem tardor. Vam començar, no sabíem ben bé on anàvem, primavera. Vam començar, deia, a la tardor, vam començar a finals de setembre, principis d'octubre. Una finestra perquè realment pensem que ens ha entrat aire fresc a l'Institut. Realment pensem que això, veiem com si el cel estigués tingués tramuntana, val? Entremuntanat, d'una banda, i perquè oferim una experiència de col·laboració amb el món extern, el que no és el que està a la institució educativa. Ara, molt bé. Que el treball globalitzat de proposta externa és una oportunitat per aprendre de manera diferent. Si normalment a l'escola presentem situacions on el noi o la noia ha de reproduir coneixements i sabers que ja estan establerts, val? Nosaltres, gràcies a aquesta manera d'aprendre, el fet de globalitzar a partir d'una proposta d'una institució externa, pensem que el noi o la noia té l'oportunitat de crear coneixement, de crear saber. Si més no, des d'alguna situació inèdita, alguna situació on ell o ella no hi ha passat mai i on possiblement fins i tot el professorat no hi hem passat mai. Ens hem llançat a la piscina i pensem que va bé, que va bé. Què permet? Aviam, la primera cosa, pensem que, tot i ser adolescents, i aquí hauríem de parar un moment i pensar a la nostra adolescència, ser adolescent penso jo que és molt dur, no sabem on anem, val? Tot i ser adolescents, es descobreixen, val? Descobreixen nous àmbits i noves oportunitats. Pensem que el fet de passar per un treball globalitzat de proposta externa, treballem els valors. El noi o la noia s'arriba a valorar allò que ell o ella sap fer. Permet, i la Begoña amb la seva experiència de treball globalitzat de proposta externa ho veureu, permet que s'emocionin. A nosaltres ens permet que arribem a les emocions i, per tant, que l'adolescent o l'adolescent pugui emocionar-se i pugui aprendre. Permet també establir noves estratègies per aprendre de manera diferent, després us ho expliquem, i a nosaltres ens ajuda a descobrir nois i noies que fins a aquell moment no els teníem presents. Nois i noies que floreixen, nois i noies que apareixen i diuen, ostres, David, no sabia que tu eres capaç de... Val? Pensem que aquestes institucions que teniu aquí ens plantegen, a l'Institut, plantegen als nois i noies tasques autèntiques. Per què? Doncs perquè solen ser un encàrrec, un servei concret que demana la institució. La institució, normalment, no sé, un museu, una fundació, la sala Beckett, estic pensant ara, solen tenir serveis educatius. Solen tenir uns productes determinats. Nosaltres, per veïnatge, sobretot són institucions veïnes, ens hem presentat, o al revés, hem contactat, i els diem, no volem un producte preestablert, no. De què tenen necessitat? Home, però vosaltres, sí, no nosaltres. Nosaltres, vosaltres i els adolescents, podem crear-vos un servei, podem crear-vos un producte que us serveixi. Per tant, l'interès és mutu. Nosaltres, perquè els nois i les noies aprenguin, però també la institució, perquè al final s'endú un producte. Per tant, aquest producte és del món real, no és del món acadèmic tancat en quatre parets, sinó que el noi o la noia surt fora de l'institut i busca i té contacte amb el món real. Normalment tenen un sentit pràctic i concret. I us en poso exemples. A la sala Beckett tenim la sort de tenir l'obrador al costat, paret per paret de l'institut. Ens vam conèixer, etc. I bé, què els hi ha encarregat? Els hi ha encarregat una obra de teatre. Que escriguin una obra de teatre. Van veure i van analitzar que teatre per adolescents a Barcelona no n'hi havia. Molt bé. Doncs ens vam posar a treballar amb els nois i les noies de cara que escrivissin
una obra de teatre amb problemàtica de nois i noies adolescents. La Fundació Vilacases ho explicarà, la Begoña Bastament, la deixo, el Museu Blau, doncs també el mateix, Museu de Ciències Naturals, un munt de col·leccions. No, un noi i una noia de 13-14 anys, ho fem en segon i tercer d'ESO, té mitja hora, té tres quarts d'hora per visitar el museu. Què li proposes? Val? Per tant, el museu en tenia, diguem, una recompensa, s'emportava un producte. I així amb cadascun. La Fundació Alzheimer, una maleta de recursos per sensibilitzar sobre les malalties degeneratives. I així amb cadascun, transformar films, un reportatge de caire social. Vam apropar els nois a l'accés a l'habitatge, a la problemàtica de l'accés a l'habitatge. Nosaltres pensem que l'oportunitat, en aquest cas, per exemple, d'assistir a una assemblea de la PA amb l'excusa de rodar un reportatge, aquell noi o aquella noia de 13 o 14 anys no se n'ocuparà, no se n'oblidarà mai. Inclouen recerques, entrevistes de testimonis, tallers de creació i experimentació, elaboració de materials. En principi haurien de promoure també que el noi o la noia es formulés preguntes o possibles explicacions. Això naturalment acompanyat d'uns processos que, de planificació en la qual doncs, intentem que el noi o la noia doncs, augmenti l'autonomia, i la reflexió sobre el que es troba. Aquí n'és un cas, però la Begoña continuarà amb l'exposició. Gràcies. De res. Nosaltres hem portat els nois al museu. Això no és molt innovador, però no hi ha molts adolescents als museus, oi? És el Museu Can Framis de la Fundació Vilacases. Només l'edifici per fora ja és espectacular. Té un bosc on un es pot perdre, també. Està dissenyat per això, per perdre's i trobar-s'hi. Un espai espectacular. Tot això gràcies a la complicitat de la persona responsable del servei educatiu, Alba García, que ens va venir a veure, va trucar a la porta de l'institut i va dir «fem alguna cosa». I van fer això, van portar els nois al museu. Però, és clar, nosaltres partim sempre del coneixement previ de l'alumne. Què en sap un adolescent sobre art contemporani? Si ara els hi fem escriure, deixaran el paper en blanc. Vam pensar, potser que ho escriguin, què sabeu d'art contemporani, però vam dir, potser que ho dibuixin. Un alumne, la Gemma, va preguntar, Begoña, si ho fem malament ens posareu mala nota? Vaig dir, no, Gemma, ningú pot fer-ho malament. Llavors en Zica va dir, ah, així el deixo tot blanc, el paper. El pinto de blanc. Jo ja em veia tots els papers pintats de blanc. Dic, home, no, Zica, no. Em sembla que això ja s'ha fet. Doncs el pinto de blau. Dic, bueno, salvats. Van començar a fer els seus dibuixos, això són fotografies de les visites. Insisteixo, els dibuixos són previs a la visita. Ara veureu els dibuixos. Aquesta és la forma de treballar després. I veureu el dibuix de l'alumne aquí i obres que han trobat bé en el museu, bé a internet. Obres que tenen alguna cosa en comú. Insisteixo que el dibuix és previ. Això és el que per en Pol és l'art contemporani i això és el que hem trobat, Zuix. Hi ha obres de Zuix al Museu Can Framis i també han trobat d'altres a internet. El blau d'en Zica. O rotulador sobre paper. Em va posar en un compromís, però vam trobar una obra de Gerard Fernández del museu. I aquí la cosa va canviar. Un senyor sense cap. No sabíem per què, però no tenia cap. Resulta que Tàpies té un quadre que es titula Cames. I aquest és espectacular. 100 anys abans que en David, en Giacomo Balla va fer aquest quadre amb una estructura molt similar, una escala a la dreta, un edifici a l'esquerra, una lluna, en aquest cas és un rellotge. Sembla impressionant. En David no sabia res de Giacomo Balla, però quan el va veure va començar a confiar en el que sabia i a posar a anar al museu d'una altra manera. Aquí teniu el dia de l'entrega del nostre projecte, però no sabeu en què consisteix el nostre projecte. Doncs havien de triar els quadres, cada alumne triava els quadres que li agradaven, és això que heu vist aquí, s'asseien davant del quadre i feien una producció nova, partint de les seves experiències, de les seves vivències, de les seves emocions. Què em diu el quadre? No tots els quadres ens diuen coses.
aquí els teniu. Cadascú triava un quadre i escrivia bé un microrelat d'un minut, bé un paisatge sonor, o un monòleg interior, o un poema, en l'idioma que vulgués, ja va bé en anglès, en català, en castellà, us ensenyaré una mostra ara. Què farà el museu amb això? Doncs nosaltres hem col·locat aquests àudios en un codi QR que apareixerà al costat del quadre i el visitant amb l'smartphone podrà veure el quadre i escoltar el que han escrit. Tenim 40 gravacions i ara tenim el següent TGP de primavera, 20 alumnes més que avui han anat al museu a escriure. La qual cosa vol dir que el museu haurà de fer un control de qualitat. És un producte real en el món real. Hi haurà coses que passaran al control de qualitat i d'altres que potser no. I posaran els codis QR al costat dels quadres. A partir del mes de juny podreu fer la visita amb l'smartphone i escoltar el que ha sortit d'aquí. Escolteu-ne. Sí. El primer, en Zika. Ya soy un anciano. Mis ojos han visto todo. ¿Por qué veo rojo? Miro a mis nietos, son rojo. Miro a mi casa, es roja. Miro el cielo, también es rojo. Miro el césped, porque es rojo. Veo Alemania, es roja. Toda Europa es roja. 70 años de sangre en el recuerdo. Rojo, rojo y más rojo. Rojo mi vida y mi recuerdo. Rojo, el único color. En Zika és el que va pintar de blau. Quan va arribar al museu i va veure això de color vermell, va dir, Begoña, m'han copiat. I no va poder evitar seure al davant i veure què passa perquè algú fa això. Això és un paisatge sonor. El Sergio s'imagina com sona el quadre i el grava. Ve fent ell els sorolls, ven agafant-los. És un paisatge amb un senyor que s'asseu a terra, un mussol, un parasol, un foc. Fa les passes, el foc, l'ocell. Aquí no hi ha paraules. I edita totes les pistes amb un editor de sons. Per últim, un curiós paisatge sonor fet amb paraules, és aquest. El quadre semblen fotografies retallades i barrejades, però és un oli, i en Pol ha fet tres veus. Resumida. Bé, és igual. No paro de pensar. Tinc temps. Soc bella. I he d'anar presumida. Bé. És igual. No paro de tinc pensar. Temps per fer el que vulgui. Però és mala gent. La meva dona. Estic el meu home està envellint. Com me l'estimo. M'agrada el temps que tot passa per tothom. Mira, mira. I he d'anar a deixar la casa, però ja sóc vella. M'agrada estic oblidant la gent que estic. Però és mala gent. He après que no s'ha de ser materialista. M'agradaria que tot s'acabés. Ja no veig les coses com abans. Podeu consultar. Tots els àudios estan al blog i us esperem al museu el mes de juny.